a tots. Realment ens agrada molt que molts heu vingut al cicle aquest de 5 conferències. Avui és l'última. Tenim amb nosaltres el Guido, que ve del Museu de les Matemàtiques, però a més bueno, és un apassionat de les matemàtiques, de tot el que és la divulgació de les matemàtiques. No sé si l'heu sentit algun cop, però bueno, és... No, Guido? Vull dir que t'encanta... Esperem que no el m'hagi sentit perquè em repeteixo pitjor que l'any. Però això, li agrada molt fer coses de jocs, de coses manipulatives, i com que el taller era de materials manipulatius i jocs, era com, ostres, és la persona. Sabeu que al final, no sé si us ho ha dit el David o de la Maria Antònia Canals, que no va poder venir finalment, però bueno, és el Guido... És una llàstima per vosaltres. És una llàstima. Jo però... faria tornar els diners. Bueno, mira. Res, a mi el que m'agrada més són les matemàtiques que faig enamorar. Te faig enamorar fins i tot els clips. Em concentro en totes les coses de l'amor, com diuen ara, amb una goma és més segur. I... D'acord, ja podem començar. Doncs la meva idea, quan vam proposar aquesta cosa, era una mica parlar del que estem fent dintre del Museu de Matemàtiques de Catalunya. Ja comencem bé. El títol de la cosa és El substitut. Això és quan era jove. Encara tinc els cabells negres, i parlant de substitut, si us passa mai a la vida de poder veure aquesta pel·lícula, que és una pel·lícula bastant nova, del 1938, del Julien Duvivier, és com un himne al substitut, al substitut ideal. Però hi ha una altra cosa més que és divertida, i és que jo vaig començar amb els materials fent de substitut. Vull dir, suposo que tothom hem fet de substitut en algun moment al començament de la nostra feina. I després continuem fent de substitut, perquè quan falta un company et toca anar a una classe a substituir-lo. I normalment, en aquella hora, intentes corregir els deures, no ho pots perquè hi ha massa soroll, massa complicació, massa moviment, i va arribar un moment que vaig decidir que quan tocava substitució m'he fet una maleta, com aquest senyor, amb una mica de materials, els materials potser que heu vist més, i anava a classe amb aquests materials. Vaig haver de deixar-lo quan una companya es va queixar. Es va queixar perquè diu, tu a la meva classe deixes de fer classes de matemàtica. Vaig incorporar aquest material directament a la meva classe, i suposo que quan si comenceu a treballar amb una mica de materials, el problema més greu que té és que és additiu. Cada cop hi treballareu més, cada cop us demanaran més, no podreu entrar a classe sense portar una maleta amb materials a dins, i res, jo crec que s'ho passareu bé. De què parlarem avui? Doncs de material, de matemàtiques, de competències, d'estil d'aprenentatge, d'enriquiment, de ser... De fet, jo no sé ben bé de què han parlat els altres companys que m'han... És el problema de tancar i no haver vist el que han fet els altres. Doncs és possible que em repeteixo. Si em repeteixo, saltem aquella cosa perquè tenim moltes històries per contar. Podem saltar-ne una i tirar l'altra. Parlarem de cercles virtuosos, de comunicació. No sé si heu vist mai aquest material. Aquest és un material amb el qual fem tallers al MACA, són les cúpules de Leonardo da Vinci. És un material molt potent i molt interessant. El santuari. Aquests són els meus sants. Cada nit, abans de dormir, faig una resu per aquesta bona gent. Hi ha algunes de les frases que els han fet famosos. Deixem als nostres alumnes el temps de perdre el temps. Les matemàtiques entren per la mà, la Montessori, el veritable repte en les ensenyades és aconseguir que el nen aprengui. I al principi la missió de l'educació a l'escola és que homes i dones capaços de fer coses noves i no només de repetir les coses que han fet els anteriors. Aquí tenim una mica de tots, del Vygotsky, unes quantes altres frases d'aquelles que a mi m'agraden, no deixem de jugar perquè ens fem vells, ens fem vells perquè deixem de jugar. No es pot ensenyar res a un home, només se'l pot ajudar a trobar la resposta dintre de si mateix. Això és el Galileu. Quin pedagog érem quan no estàvem preocupats per la pedagogia? El Petnach.
La gent no dona bons consells quan no pot donar mal exemple. Doncs, tot el que diré, preneu-lo amb una mica, amb pinces. Jo he deixat de fer classe de fa una estona i doncs, clar, ara em puc dedicar a donar bons consells, perquè justament no puc fer donar mal exemple. I mai és massa tard per tenir una infantesa feliç. Ja hem acabat amb la teoria, que no és ben bé veritat. Doncs, pensant que molts de materials que porto, ja l'heu vist, no sé si us va si ve de gust reflexionar una miqueta sobre què és l'aprenentatge. Aquest és el cicle d'aprenentatge de Kolb, que està a la base del treball del Verhoeven, que està a la base del treball que va generar aquest que es deia pràctica reflexiva, que durant uns anys va estar molt de moda en aquest país i de cop i volta ha com desaparegut. M'agrada més el cicle de Kolb que no el Verhoeven, perquè és un cicle, vull dir, es pot començar per qualsevol punt i fer la volta. I heu de pensar que a la vostra classe, per tot arreu, tindreu nens i nenes que aprenen només si saben de què esteu parlant, doncs us demanen teoria, això es passa, per exemple, fins i tot al museu, n'hi ha d'altres que el que volen és fer, n'hi ha d'altres que ja has d'explicar, mira que ara anirem fent un experiment, l'objectiu d'aquest treball serà pa, i coses així. Doncs, la idea és que aquestes bases s'han de passar, encara que cadascú de nosaltres aprèn d'una forma diferent. I podem tirar endavant, si us ve de gust, eh? Si us ve de gust, ja podem dedicar 10 minuts a tot això. Prohibit totalment fer-lo amb els vostres alumnes, eh? Si descobreixo que feu aquesta cosa amb els alumnes, vinc a classe. Doncs, veieu que teniu una frase en negre i una en vermell. Intenteu apuntar-me quina de les dues de cada frase, si sou més de negre o més de vermell. Apunteu-ho si voleu, perquè són 9 coses, i heu d'escollir si sou més negres o més vermelles. Sí? La secció 1 diu fer i mirar. Heu de decidir si sou més de fer o més de mirar. Això és molt important, no només per aprendre, en tota la vida és molt important. Hi ha gent que li agrada el futbol a la televisió i hi ha gent que li agrada jugar al futbol. S'avorreixen mirant-lo a la televisió. Penseu sempre que són traduccions i pot haver-hi alguna traïció del significat original. Però la veritat, això és com jugar si és Capricorni o Càncer, vull dir, val pel que val, val per discutir, val per obrir una relació, no per tancar-la. Ai, no, Géminis, ho diu el Géminis, m'han dit que no podré tenir mai una amistat amb un Géminis. Se va la sort, el teu pare és Géminis. Hòstia, què farem? Sí? Ho teniu? No, encara no. Sí? Vale, només hi ha una altra, no és que va tirar endavant 4 mesos, no, només una altra. Vale, i ara aquesta és entre pensar i sentir. Sou més de pensar o més de sentir? Que suposo que no és ui, és feeling. Un nou projecte, és un nou, eh? M'he equivocat de número. Són 9 preguntes i no s'admet l'empat. O sou negres o sou vermelles.
Sí, no, no, és, vull dir, és el que dèiem, eh? Sempre s'ha de... Tots som una mica marrons. Faltaria més. Seria una mica trist un món només de dos colors, encara que el vermell i el negre m'agraden molt. No només a mi, he descobert. Sí? Doncs, quina és la nostra manera d'aprendre? 10.1, la secció 1 i la secció 2, si sou més de la fase negra o de la fase vermella, vull dir, és important que sabeu si són més les negres o les vermelles en cada dues de les seccions. Evidentment, hi ha quatre possibilitats, quatre fenotips, el negre-negre, el negre-vermell, el vermell-negre i el vermell-vermell. Sou un d'aquests quatre, obligatòriament. Un d'aquests quatre fenotips. Doncs, si sou vermells-vermells, sou els reflexius. I doncs, la vostra característica són aquestes. Aprens a través d'activitats que permeten observar, pensar i revisar el que ha passat. Us agrada el brainstorming, els grups cooperatius, t'ajudes amb lectures si reporten les explicacions d'un expert i anàlisis, t'agrada apropar-te a les coses de manera innovadora i imaginativa, prefereixes mirar les coses de diverses perspectives, t'interessa la gent i tendeixes a ser sentimental. Si ets vermell de mirar i de pensar, ets un filòsof. Prefereixes recollir pas a pas moltes observacions i pensaments diferents. Ah, n'hi havia de vermells vermells. Hi havia algú vermell-vermell? No. Un? Vale. I aquí, de vermell-negre? Cap? És raro, eh, això? Vale. Cap filòsof, clar, creus. No hi ha res a fer, no hi ha aquest conflicte. Vale. Després, si hi ha negre-negres, vol dir fer i pensar, i sou els analistes. Quants analistes tenim aquí? Només dos. Doncs, preferem l'aplicació pràctica de les idees, resoldre problemes, recollir els feedbacks i prendre decisions. Ai, vist, per això s'ha hagut resoldre el tema aquest de les cartes. Ah! Nou aprenentatge i tot això, sabeu llegir. I ara, doncs, tothom aquí són negre de fer i vermella de sentir, organitzadors. Que divertit, no? Fantàstic. Doncs, t'adaptes fàcilment al canvi de circumstàncies i tot això. Aquestes són les idees. Pot ser, clar, no és una casualitat que la majoria de les persones que estiguin en una situació d'aquest tipus són amb aquestes característiques d'aprenentatge, que li agrada aprendre d'aquesta forma. L'important és que recordeu que són, la idea és que les fases són cícliques i que per fer un aprenentatge consolidat s'havia de passar de totes les fases. Per exemple, és evident que jo he acabat en una situació com el Museu de Matemàtica perquè m'agrada, més que fer experiments, experimentar. Vull dir, trobar-me amb els materials i fer-los servir. I a veure què passa. I a partir d'allí, reflexionar. Què ha passat? Fer una observació. Per què ha passat això? Quina situació hi ha? No? I en d'altres, nosaltres ho veiem, per exemple, especialment entre els adults que venen a l'exposició, sabeu que és tot de tocar, i no toquen res. Es queden allí mirant i fins que no li expliques, mira tu, que això és el teorema de Pitàgores, encara que veus una balança i sembla que sigui això per vendre formatge, no, no, mira que és un teorema de Pitàgores. Ah, d'acord, doncs si és un teorema de Pitàgores ja m'hi poso. No? Hi ha gent diferent.
hi ha d'altres que li has d'explicar, mira, ara el que estaràs fent és un experiment amb el teorema de Pitàgores i el quadrat gran pesa com els dos quadrats petits. Intenta fer-ho. Punt. Què passarà amb els triangles? Què passarà amb cercles? Què passarà amb? Què passarà amb? I tot això. Persones diverses que aprenen d'una forma diversa. És evident que, doncs, hem d'ajudar i hem de presentar les coses amb una varietat més àmplia possible perquè cada alumne pugui aprendre. I aquesta és una mica l'idea, que pot fer l'escola per als museus, que poden fer els museus per les escoles. Amb una idea d'una relació que sigui d'amistat i de col·laboració, no fer-se la punyeta, no, això no s'hi va. I és una mica com neix el MAC. El MAC neix perquè ajuda l'escola, entre diverses coses, en la teoria d'educar matemàticament, treballant des d'una òptica no formal. I ara un altre 5 cèntims, que són els últims de teoria. Què vol dir una òptica no formal? És que nosaltres, més que... Aquí normalment en català es diu educació reglada i no reglada. L'educació reglada que passa a les escoles, reglada fora de les escoles. A nosaltres ens agrada més un apropament formal o no formal a l'aprenentatge. I aquesta és la cosa que normalment trobeu a la Wikipedia si aneu buscant una definició d'educació no reglada. Tota activitat educativa organitzada fora del sistema reglat que vulgui ser útil per una comunitat educativa identificada i amb objectius didàctics declarats. La negreta és meva, naturalment. Aquestes tres paraules són claus, no qualsevol situació la podem comparar i dir, mira, és una situació d'aprenentatge. Sí, clau, si caus des d'una finestra, aprens la gravetat i de gravetat. Però vull dir, no és una situació que posaria com a situació normal d'educació no reglada, massa car. Organitzada, s'ha de saber què estem fent, s'ha de saber per qui ho estem fent. Doncs hem d'identificar un target, hem d'identificar una persona amb la qual nosaltres ens dirigim. I els objectius didàctics han de ser declarats. No s'hi val, s'aprèn de tot. No. Estem parlant d'una cosa diferent. Doncs, sempre si busqueu, trobeu literatura, per exemple aquest tio que es diu Rogers de l'any 2005, que jo crec que quan parla de l'escola del 1874. Perquè diu, què és l'educació reglada, que hi ha de les escoles? És una educació selectiva. Per al contrari, l'educació no reglada és oberta. L'educació selectiva és un filtre, és piramidal, deixa fora gent, no? I l'altra no, l'altra no hi ha cap, no fa fora ningú. Tothom hi pot estar dintre, i pot sortir i tornar. L'educació reglada està allunyada de la vida, parla de coses que no passen a la vida real de les persones, i l'educació per la vida, i l'educació no reglada és l'educació per la vida. Una és temporal i l'altra és permanent. Una, com a resultat, produeix un aprenentatge dependent, si falta el profe deixes d'aprendre, i l'altra produeix un aprenentatge autosuficient, independent i continu. Falta de dir que amb l'educació no reglada tothom serem més alts, més rossos i fins i tot prims, però això no s'ha atrevit, però falta poc. La meva idea és que les diferències entre l'educació reglada i no reglada són diferents, són lligades als continguts. L'educació reglada té una fidelitat, o s'imposa una fidelitat al currículum que l'altra no té. L'altra, qualsevol situació que sigui organitzada, pensada i declarada didàcticament és bona, no cal que estigui dintre d'un currículum que cap ministeri o cap generalitat l'hagi posada dintre d'una llista per ser bona. La rigidesa dels temps, les escoles comencen una hora, s'acaba una altra, una classe comença una hora, s'acaba una altra, dintre d'aquesta classe he previst fer quatre activitats, si en fem tres això ha fet fallida i coses així. Les dinàmiques. Quina és la dinàmica col·lectiva i quina és la dinàmica individual? De què estem pensant quan parlem d'aprenentatge? Parlem d'un aprenentatge pensat per tot un grup i el mesurem en relació al que ha après tot un grup o al que ha après una singular persona?
quin és el resultat positiu? Si tinc un que ha après molt o si tinc tota una classe que ha après bastant? Doncs, evidentment, en una situació com la del museu, una situació no reglada, cadascú és responsable del seu aprenentatge. Aprèn tot el que pot aprendre i és cosa seva, vull dir. Llibertat per escollir tasques. Si això no m'agrada, si aquesta activitat no m'agrada, vaig a una altra. No he de fer-ho tot. A les escoles, en principi, això no t'ho deixen fer. L'homogeneïtat del grup. En una classe hi ha alumnes més o menys de la mateixa edat, amb unes experiències semblants i tot això. Quan venen al museu, imagineu-vos qualsevol situació fora de les escoles d'aprenentatge, en una biblioteca, en un grup de lectura, el que sigui, hi ha persones molt diferents. El grup és heterogeni, es forma i es desfà. Ens trobem a raonar damunt d'una activitat, de les cartes, i per què funciona així, com no funciona, i mai més ens veurem. No hem de continuar tot una activitat conjuntament. I el tema de comunicació. En una situació arreglada hi ha molta comunicació. La persona, el professor, el que sigui, parla molt, hi ha un llibre de text, hi ha exercicis, hi ha posa molta, molta informació. I en una situació com la del museu hi ha el mínim possible imaginable d'informació. Si la vols, la busques, i si no, preguntes, i si no, t'apanyes sense que hi hagi aquesta informació. També perquè sabeu que el museu no és una biblioteca, no s'hi va per llegir. Quan posen massa paraules, ningú llegeix. Doncs aquestes per mi són les diferències principals. Diferències principals que no vol dir que són dues maneres totalment diferents i que no poden raonar entre elles i ajudar-se recíprocament. En aquest moment hi ha molta èmfasi sobre projectes de col·laboració entre escoles i museus. Nosaltres estem dintre d'un projecte europeu, Comenius II, amb altres quatre museus, amb la idea de generar dues exposicions, una guia didàctica, unes activitats, un taller. I a més, el Departament de Patrimoni de la Generalitat ha muntat un COP, una comunitat de pràctica, que és com un grup de treball, però no es pot dir, vull dir, és com un grup de treball, però no és un grup de treball, té altres característiques. Acaba de començar, són una trentena de persones i la cosa interessant és que s'han posat d'acord el Departament d'Ensenyament amb el Departament de Cultura, que és una mena de petit miracle, no? Fins i tot als ajuntaments normalment hi ha un regidor de cultura i un altre d'educació, i sembla que la mateixa cosa no pugui ser, no? I és una mica rarit. Va, primer cercle virtuós. Les activitats que tenen sentit i que proposem, en general, han de tenir aquestes tres vertents. Vull dir, ser manipulatives, que puguin permetre d'experimentar, que facin reflexionar, que no sigui un tocar per tocar, i ara quan baixa la pilota, ha, ha, ha. No, per què baixa així, per què baixa de l'altra manera, i que puguin emocionar. Per exemple, no sé si heu estat al MACA, si heu vist mai una exposició als caleidoscopis aquests gegants, hi poden anar gent, nens bastant petits i gent gran. I la meravella que provoquen posant-hi un petit objecte i veure-la transformat en un poliedre és la mateixa. Encara que un pugui reconèixer el poliedre i l'altre simplement dir, què ha passat aquí? No? S'ha reproduït aquest bastonet. Però no cal que els materials siguin impressionants. Jo no sé quants de vosaltres heu vist aquest material que és més... És de l'Emma Castelnuovo. L'Emma Castelnuovo va morir fa un parell d'anys, als 100 anys, va ser activa fins al 95 i va començar a fer aquesta cosa al 1949. Vull dir, el primer llibre de text és del 49. Ella va començar a fer coses a l'escola jueva de Roma, a la clandestinitat, quan les leis racials del feixisme. Doncs porten uns quants anys. Però encara ara hi ha gent que, per exemple, això no ho coneix. Els que ho coneixen, naturalment, més callats que un mort. Què esteu veient aquí?
per fer matemàtiques, eh? No, el primer que diu corbí fora, eh? Vale. En general, jo esperava que fossin més que un quadrilà, però veig malament. Sí, són rectangles, no? Vale. Què penseu d'aquests rectangles? Què podeu dir? Són rectangles vol dir que tenen quatre angles rectes, no? I els costats paral·lels de dos en dos. Vale. Tenen el mateix perímetre, sembla molt bé. Per què? Perquè és un cordill, no és, no és una goma elàstica. Molt bé. Sí, no? Per què? Per molt que allargui. És el mateix. Sí. M'ha semblat maco aquest que has dit, per molt que allarguis. Allargo més. Baixa, no és la mateixa. Home, menys base, però més, vull dir, més base, menys altura. No és la mateixa, no? No és la mateixa. Vale. Això, repeteixo, és un experiment, és una reflexió que té, anem, 80 anys, una cosa així, uns 70 anys. Val la pena continuar a fer-la, jo crec. És una de les experiències més boniques que podeu fer al primer dia d'escola, amb els vostres alumnes. I no cal posar, veieu que dintre d'una cosa tan senzilla hi ha coses molt importants. Per exemple, per mi la cosa més important és que és dinàmica. Introdueixo un tema de geometria, que és una geometria dinàmica, de transformació, però és una geometria estàtica, feta de fotos. Això és un rectangle, això és un quadrat. Això és un cercle i això és un paral·lelogram. No, és dinàmica. Això és un rectangle i això és un paral·lelogram. Això és un rectangle i això és un quadrat. I això no és un rom. Sí? Ara, després, clar, tot això el podeu tirar endavant tot el que voleu. Aquesta és una frase d'un nen del Níger, quan la Emma ja pensionada, ja retirada, va anar a fer classe, i amb una de les coses més boniques que parla en el seu llibre és que després d'un curset fet amb aquesta dona, un nen escriu en el quadern: avui he entès que sóc tan intel·ligent com un blanc. Doncs res, després podeu passar els números, eh? És un experiment molt senzill, depenent de l'alumne que teniu, si és de primer, de segon, tot això, podeu passar més o menys els números i organitzar la cosa. I surten cosetes interessants, totes tenen el mateix perímetre, vaig, canvio la dimensió de la base i veig com es modifica l'altura, no? I si vull, puc calcular, puc posar tot això en una gràfica, puc calcular les àrees, superfície, hem vist que variaran entre dos mínims, que seran això i això. Començo amb la base 0 i vaig creixent, fins a la base que serà la meitat del perímetre, i com ha passat. I quan vaig a fer la gràfica de la superfície és això. Després parlarem que una de les coses més interessants del treballar amb materials és la persistència dels conceptes i de les idees que neixen. Jo vaig tenir una experiència molt maca d'haver fet un curset de... En aquell moment s'utilitzava una cosa que es deia derive, el derive, per fer àlgebra amb ordinadors. I vam muntar un curset al Liceu Italià de Madrid i vaig convidar uns antics alumnes, que eren pocs els propis que ho feien, i mira, un cop que paguem per fer un curset, convidem a gent. I van vindre antics alumnes. I quan el tio en el derive li va fer veure que la fórmula de l'equació d'una paràbola era equivalent a calcular l'àrea de superfície de rectangles isoperimètrics, aquests alumnes deien: sí, nosaltres l'hem fet amb cartolina quan teníem 10 anys i amb un llibre de cartolines on havíem retallat tots aquests rectangles, havíem posat un junt a l'altre i havíem vist com això evolucionava i muntava figures. Doncs, ups. El màxim correspon
el màxim d'àrea a quina figura correspon? Què penseu? Al quadrat. I a partir d'aquí podeu anar fent coses, amb un geoplà, podeu posar la cordilla en un geoplà i veure si a part del quadrat podeu encara, amb la mateixa, el mateix cordill, trobar polígons amb més superfície, que agafin més superfície. I pensar, fer la pregunta, i el polígon de màxima superfície amb el mateix perímetre, quin serà? I si voleu treballar el tema de l'enriquiment, hi ha la llegenda de la reina de Cartago, de Dido, i la pell del brau, de tota la història. Aquesta és la pregunta. Vale, això n'ha parlat l'Anton, i no tornaré a parlar-ne, dels cilindres de Galileo. Sí, no? Vale, ràpidament ho passem. Sabeu de què estic parlant o no? Ho recordeu, no? L'Anton, no? Amb el full de paper, fent cilindres de això. D'acord. Doncs, tornant un moment al tema Andera, al tema del cordill, a part de fer càlculs, pissarres i tot això, un altre material que podeu fer servir per continuar l'experiment és el mecano. El mecano és un material molt bo per fer figures planes i raonar sobre aquesta cosa, no? Fàcil veure que dintre de paral·lelograms equivalent isoperimètrics al rectangle és de màxima superfície. És fàcil fer una altra experiència, que és aquella que tots els triangles són indeformables en el pla, no a l'espai, però sí al pla, i els quadrilàters no. I pensar com podem fer per fixar un quadrilàter i tota la història. Relació entre quadrat i rom. I en comptes de treballar sobre costats, treballar sobre diagonals, amb una goma elàstica i veure què passa. On tiba més, on tiba menys, com varia en perímetre i àrea de figura. Va. Aquest seria un material perfecte per continuar l'experiència feta allí. Que és una de les coses més importants, que després hi tornarem. No deixeu d'experimentar. Nosaltres us fem veure uns materials, però darrere d'aquest material s'hi poden fer molta més cosa de la que estem explicant. Hi ha una investigació sempre possible. Nosaltres cada dia, no cada dia seria dir massa i seria una mentida, però fa una setmana vam descobrir una característica en aquells calidoscopis gegants que us he fet veure abans l'imatge, i fa 7 anys que hem fet aquest calidoscopi i que hi juguem pràcticament cada dia. I l'altre dia em va sortir una de diferent, amb el Manel Udina, que és un pou de ciència, fent una reflexió tan tonta com, en compte de posar una figura geomètrica dintre del calidoscopi, posant-li un bolígraf. Va sortir una cosa que no havíem vist mai. Doncs, perquè dues classes materials són divertits, o almenys més divertits del que fa cada dia, són motivadors, són coherents amb una proposta educativa que comenci pel concret per arribar a l'abstracció, s'aprèn amb les mans, ens obliguen a escollir els continguts bàsics, això també jo trobo que és molt important, fem massa CRG matemàtic a les escoles, continuem fent massa CRG matemàtic i ens falten fer coses que tinguin un contingut. Això no és meu, això és de Rafael Pérez, gran mestre. Són d'útils, es poden fer servir de moltes maneres, de manera col·laborativa, però fins i tot de manera competitiva en algun moment, de reforçament, especialment si podem enfocar la competició no en contra d'una altra persona, ma en contra de tu mateix, i vol dir això, dir evolucionar, està bé. Què més? Perquè tothom sabrà fer alguna cosa. Jo crec que en aquests 7 anys que portem exposicions no he vist cap alumne, cap persona, ni el més xungo, ni el més mogut, ni el més parat, ni el més enganxat al mòbil, que hagi entrat i no hagi fet almenys una cosa.
i a vegades, fins i tot, no només tothom sabrà fer alguna cosa, però algú descobrirà que pot fer coses que li agraden molt, però molt. Nosaltres tenim a prop, al costat del MACA, una escola on fan cursets que es deien abans PQPI, no? Que és de nens que no han acabat. Vale. El Sergio Belmonte, aquells que parlàvem abans que fa el MAC, va fer una conferència a la seva escola fent màgia. Doncs durant dos mesos, tots els dimecres a la tarda, teníem un grup d'aquests tios, que us asseguro, que si els trobeu al parc, quan ja fa fosc, tenia una mica de por, i aquests tios venien allà perquè els expliquéssim els trucs de matemàtiques amb cartes i amb altres materials. Però brutal l'habilitat que havien adquirit en poc de temps. Aquest sí, amb les mans, brutal. Alguna cosa ja s'havia fet. Mals pensats, som uns mals pensats. Aprenen ràpid només perquè són joves. Doncs, finalment, per què encara? Perquè són creatius. Canvien les dinàmiques entre els alumnes i la relació amb el docent. I això trobo que és un altre dels temes més importants. Quan vam postar els nostres alumnes, per exemple, hi havia una cosa a Madrid que es deia Madrid per la Ciència. Després el PP ha pensat bé que era millor tancar-lo perquè era massa cara. Ja sabem que la cultura és molt cara. La ignorància més, però la cultura és molt cara. I el que pensa només el dia de demà li sembla caríssima. Total, van tancar aquesta experiència que era brutal. Eren 90 escoles, des d'infantil fins a l'universitat, de gent que anava fent experiment durant 4 dies a la fira, 25.000 visitants, 40.000 visitants l'últim any, i quan els profes portaven, quan vaig convèncer els meus companys a portar els seus alumnes, l'últim any que estava a Madrid, que ja estava retirat, que portessin els seus alumnes, van descobrir molt dels seus alumnes, gent que a classe potser no rendeix, s'avorreix, no és lo seu, amb una situació diferent resulta que són brillants, amb una capacitat comunicativa que fa por, reflexiva, vull dir, pots tornar a enamorar-te d'algun d'aquests alumnes que mataries. Per amor, per amor. Augmenta la persistència dels continguts. Sento, oblido, vegi, recordo, faig i entenc. Això és molt important. I s'assemblen al joc, i fins i tot alguna vegada ho són. I tenen molta matemàtica. A vegades la matemàtica està amagada. I és molt important a l'escola poder-la descobrir. Potser a l'exposició és l'emoció, llavors faig una cosa i la faig i em quedo amb aquesta emoció, però quan torno a classe, quan monto un taller, sí que puc anar a descobrir perquè les coses van d'una determinada manera, sí que puc reflexionar, això és molt important. Suposo que això ja l'heu vist. La idea és, quan porteu coses a casa, a l'escola, intenteu portar reptes que siguin oberts, que tinguin més d'una solució. Ja l'heu passat aquest, o no? Aquesta és una pàgina molt interessant, és open source, vull dir que contínuament hi ha gent que hi posa coses. Es diu Which one doesn't belong? Quina d'aquests quatre números treuries? Quin número treuries? Per què? A mi em sembla bé, però per què? És per ell. És per ell, clar. Algú té una altra idea? Tu què treuries? El 43. El 9. Per què? És l'únic d'una xifra. Mira, va ser sorprendent la primera vegada que ho vam passar perquè va haver-hi una altra persona que va dir el 9. Per què? Perquè no en sumen 7. Algú? Em treuria aquell 43 a mi? El 43. Traiem aquest 43. Per què no és? Un quadrat que és 43. Fins i tot és un nombre primer, desgraciat, que hi falli. El 25? Ningú vol treure el 25? No hi trobem res de defecte al 25. Que maco que el 25. Suposo que si el posem ho trobaríem. La cosa divertida és que això... L'hem de poder treure, segurament. És l'únic que pot ser per a 5. Sí, és l'únic que pot ser per a 5. Això és lletxet. És una xorrada, però podries dir que el 9, el 6 i el 4 són números que quan es tanquen, sí, i el 2 i el 5 no tanquen. No, per què no? És interessant, és una reflexió molt artística. El 6 també queda tancat.
Què t'ha tocat de grup, tu, que eres filòsofa? No. Sofista. Sofista. Té un alumne. Els sofistes i el pressurfista. Es pot fer amb una figura. Jo dic que ningú s'atreviria a treure aquell quadrat. Per què no? Són males persones. Tu què trauries? Trauries aquest? No. Què trauries? El pentàgon. Va bé, eh? Està clar per què trauríem el pentàgon. Algú? Una altra idea? Això és molt important, fer parlar els vostres alumnes, si no parlen, bufetades. Costats iguals. Tu trauries el rectangle. Per què? Perquè els altres tenen els costats iguals. Correcte, no és regular. Algú altre? Aquell quadrat que està esbiaixat, aquesta tirada damunt d'un vèrtex, també el podrien treure, no? Sembla... Vale. Quadrat amb realitats de bailadora. Pot fer coses més xungues o amb continguts una miqueta més complicats, no? Però, per exemple, mireu aquest exercici, com pot ser divertit, no per alumnes de primària, naturalment, però per un alumne de secundària perquè es fixin en les característiques d'una gràfica. Normalment fan gràfiques, equacions de rectes, quan fan àlgebra i després d'haver fet una fórmula, una taula, una cosa que tipus. Aquí estem fent a l'inrevés. Li he posat un dibuix, una imatge, i li diem, analitza aquesta imatge ara. Quina treuries? Oh, hi pot haver aquell que treure bé perquè passa per l'origen, l'altre perquè talla a l'eix de la I amb números negatius. Vull dir, i després, clar, els que m'agraden més, els que estan fets amb materials. Per exemple, amb fitxes de dominó. Idees? Qui em diu? Què trauries? El 2x4, no? Per què? Perquè és doble. El 3 i el 4, el 0, per exemple, no? Que és raro, no? Dos terços perquè és l'únic més petit que la unitat. Però, fins i tot, el 3 amb el blanc a sota és una fracció impossible, no? Les altres són fraccions que més o menys tenen un sentit, però ja no té sentit. I després aquest, que seria una miqueta més complicat, seria de tenir-lo a les mans per veure que són figures equivalents, estan fetes del mateix nombre de peces, algunes i altres no, i coses així. Però aquí es podria jugar també amb el color, la regularitat, la simetria, es podrien introduir molts conceptes absolutament, diríem, molt diferents l'un de l'altre, no? Que però de cop i volta surten aquí, clar. Després has de fer un treball de sistematització, no s'acaba aquí la cosa. Però la idea és aquesta, reptes oberts, que hi hagi discussió, que hi hagi més d'una solució, que no s'acostumi a veure la matemàtica com... Jo tenia un alumne quan feia educació d'adult que em deia m'agraden les matemàtiques perquè és l'únic lloc de la vida on els problemes es resolen. I no és veritat ni això, hi ha problemes de matemàtica que o tenen massa solucions o no en tenen cap. Potser aquest sí que el coneixeu, no? La Torres de Noi, o Torres de Brahma. Sí? No? Aquest és un joc, una mena de cosa... És xungo, perquè es va inventar el 1850, va ser un francès, més o menys a meitat del 1800, i es va crear tota una llegenda, no? La gent és molt maca. Diu que al mig d'una selva de Birmània o per allà hi ha uns monges budistes que estan movent una torre feta d'anells, l'està movent d'un lloc a l'altre. La torre té, mira per on, 64 anelles. Grans, eh? No una cosa... Grans! Vol dir, em mouen una al dia. I clar, tenen un problema, només en poden agafar una, perquè pesen massa, i no poden posar un disc petit, un disc gran, damunt d'un disc petit. M'enteneu, no?
Vull dir, no puc agafar... Brr, prac, i tampoc... Doncs... La idea és que quan hagin mogut tots els 64 discs, 64 són molts, però també pocs, s'acabarà el món. I fa estona que ho estan fent, eh? Fa anys i anys, segles, que estan movent un anell al dia per moure tota aquesta... Doncs jo crec que ens falta, no? Falta poc. Falta poc, aquí ja no res. Ho tenim... Vale. Si aneu comptant de quants dies passaran, arribareu a una conclusió que són 100 vegades la vida de l'univers, una cosa així. Però és igual. El joc és aquest. Porteu aquesta cosa, es pot fer amb materials molt diferents, naturalment. Aquestes són les regles. I la idea és el nombre mínim de moviment necessari per moure 20 anells. Clar, si comencem amb una torre de 20 anells serà un desastre. Però okay, aquí tenim les competències que farem servir, que és utilitzar l'estratègia, comunicar, intercanviar consells i a més utilitzar el problem solving. La idea del George Polia sobre resoldre el problema. Què s'ha de fer per resoldre el problema? Aquí és una cosa. La primera cosa que s'ha de fer és analitzar. La segona cosa és una mica classificar. I la tercera cosa que s'hauria de fer és reduir la complexitat. Doncs, en comptes de començar amb 6 anelles o 5 anelles, com són allí, comencem amb una. Què passaria amb una anella? Pam! Un moviment i no n'hi ha prou. Amb dues anelles, com es faria per moure dues anelles? Aquesta primera, on la posem? Per exemple, aquí darrere. Va bé, eh? I la segona? A la davant. Aquí al davant. Dos moviments, no? I després, què caldria fer? La petitona, portar-la al davant. Tres moviments. Dos anelles, tres moviments. Una anella, un moviment. Dos anelles, tres moviments. I amb tres anelles, aquesta, on la posem? Al darrere o aquí al costat? Vale. Tot depèn d'on volem fer la torre. Si és indiferent fer-la al darrere o fer-la al costat, no ens interessa. Si la volem fer al costat, on la posaríem, aquesta tercera anella? La posaríem aquí. Perquè després la segona, on aniria? Al darrere. La primera, la petita, la posem aquí. Aquesta la posem aquí, la petita la portem enrere i aquesta la podem portar aquí. La petita la podem tornar a posar aquí, la segona anirà aquí i aquí farem el moviment. Tres anelles, algú ha comptat quants moviments eren? Set. Set. Suposo que no us has comptat pas. Ah! Lladre! I així anem afegint i anem marcant, fem una taula, i a poc podem intentar descobrir, si no la fórmula, que pot ser que per alumnes de primària, fins i tot de sisè, pot ser massa difícil, us asseguro que un cert número d'observacions intel·ligents sí que les fan. Potser no... Eh? El patró també. L'altre també, dius? El patró. Encara que no l'has perdut com una fórmula. Vale. Sí, no, el patró sí. El patró, per exemple, ha de dir que per moure la tercera torre he hagut de fer damunt d'un pal la segona torre i després moure-la. I per fer la torre amb quatre anelles, per exemple, aquí al costat, abans hauré de construir la torre de tres anelles aquí al darrere. I doncs, cada cop, el número de moviments que va incrementant-se, sí que això ho descobreixen. Pràcticament molts dels vostres alumnes. La fórmula ja és una miqueta més complicada. Després, clar, hi ha tot el tema de l'enriquiment, que és molt important, i doncs hi ha la llegenda. A partir de la llegenda, que és d'aquest Eduard Lucas, del 1883, hi ha el tema de l'exploració. Hem parlat de Birmania, hem parlat d'això, podem anar a veure si és veritat, què vol dir el budisme... Vull dir, poden fer de tot a nivell d'enriquiment. Jo trobo que és molt interessant. Doncs aquí la idea és passar de l'experiència a arribar a l'algoritme. Si no s'arriba, és igual. S'arribarà a una forma més propera a l'algoritme.
Això de Granota Bigirpau també el coneixeu, no? Aquest el coneixeu? Oh, això és molt divertit. Un problema de fer matemàtica de aquest any. Ah, sí? Ah, va bé. Doncs, eh? Explico? Doncs, hi ha granotes i gripaus. Les granotes han d'anar al lloc dels gripaus i els gripaus al lloc de les granotes. Només poden avançar o saltar damunt d'un altre animalot, igual o diferent, però d'un, no de dos. Són granotes, no són saltamontes. O... I l'altre és el gripau encara més, encara que sigui el gripau del Pau Riba, però que hagi pres alguna cosa més excitant que aquests dos mosquits, però més que això no salta. Val. Com sempre repte, el nombre mínim de moviments per moure 20 granotes. No ho feu amb 20 granotes perquè us quedeu allí un tot, una setmaneta. Doncs, la idea sempre aquella de l'estratègia, la comunicació, la recollida de dades i el problem solving. Aquí m'han posat 3 granotes i 3 gripau. Aquest joc em posa 4 i 4. Jo per on començo? Amb una granota i un gripau. El veieu? Els veieu? Sí? Primer moviment, quin serà? Un dels dos cap al mig, no? Granota, pensem que comencem sempre per les granotes, que són més simpàtiques, el gripau. Granota. Ara què farà el gripau? Saltar la granota, que serà el segon moviment, i el tercer és arribar, no? Ja hem acabat. Hem fet un avançar, un saltar i un avançar. Hem mogut una granota, un gripau, una granota. Dos gripaus i dues granotes. Hem dit el primer moviment quin serà? De la granota, no? Que avançarà. Ara què fem? Salta el gripau? Fem saltar el gripau. I ara? Avançar la granota. Avançar la granota vol dir això, eh? Ja han begut oli. Ah, Jordi. Perdó. Perquè han begut oli? Perquè ara, si salta el gripau cap aquí, fem un bloc de dos gripaus i no el saltarà cap a l'animalot. Si poso la granota, faig un bloc de dues granotes... Aquesta és la primera reflexió que faran. Doncs el que hauran de fer, hauran entès que, com ho teníem? Teníem així, no és la granota que ha d'avançar, sinó que ha d'avançar el gripau. I després la granota què farà? Saltarà, i l'altra granota també. I el gripau avançarà, i la granota el gripau saltarà, i la granota avançarà, i s'haurà acabat la cosa. I amb 3, i amb 4. Si li demanem el nombre total de moviments, és un problema. No és tan fàcil, i l'algoritme és complicat. Però es poden fer altres coses. Tres i tres. Ha avançat una granota. Veieu que ha marcat sota... Ara, què havíem dit que passava ara? Que saltava el gripau, correcte? El gripau és blau, eh? A Catalunya el gripau és blau. Avança el gripau. Salta granota. Salta granota. Avança granota. Salta gripau. Salta gripau. Salta gripau. Avança granota. Salta granota, avança gripau, salta gripau, avança granota. Mireu aquella taula. Veieu alguna cosa? Quina reflexió podeu fer? És un dibuix, eh? Sí, recorda un dibuix. Per què recorda un dibuix? Què tenen els dibuixos que ens fixem molt? Perquè un dibuix... És simètric. Oh, quina bona cosa. Qui està al mig? El junt. Un gripau saltant. I després veieu que són simètrics per les dues bandes? Són simètrics per la granota.
És simètric per al gripau, és simètric per avançar i és simètric per saltar. I ara podem posar uns numerets. Quantes vegades ha avançat? 6 vegades. Quantes vegades ha saltat? 9 vegades. Quantes granotes hi han? 3 granotes. Algoritme? Us ho dic a vosaltres, eh? Els vostres alumnes l'hauran fet amb una. Recordeu que l'hem fet també aquí amb una. Amb una que hem fet? Avançar granota. Saltar gripau, avançar granota. Eren un saltar i dos avançar. Amb dues vam fer avançar granota, saltar gripau, avançar gripau, saltar granota, saltar granota, avançar granota, saltar gripau, avançar granota. Mireu, que amb dues és el primer trosset, eh? Avançar granota, saltar gripau, avançar gripau, saltar granota, eh? Avançar granota, saltar, i serà. Un altre cop serà simètric. Eh? En dues, s'acaba aquí. Sí? Doncs, perdoneu, s'acaba aquí, avançar granota, s'acaba aquí. Eh? Doncs, quantes vegades ha... Mirem avançar i saltar. Quantes vegades ha avançat? 3. I quantes vegades ha saltat? 3. Amb quants animalots? 3. 2. 2. Doncs? Escolteu, tornem amb el 3. Hem dit, avança 6 vegades i salta 9 vegades. Si us dic amb 4, quina hipòtesi podeu fer? Quantes vegades avançaran els animalots? Tireu-vos. Ho dius 8. I saltar? 16. Què heu trobat? Que el nombre d'avançada és el doble de nombre d'animalots. I el saltar és el quadrat. I és així. I és així. D'acord? El segon cercle virtuós és aquest. Nosaltres ara el que hem fet ha sigut jugar amb material, moure materials. Després hem intentat construir conceptes. El pas intermedi, molt sovint, és construir materials. Això són materials, per exemple, en una escola on vaig estar, que és del Polvorí, els nens van fer van fer de granotes. Eren ells que saltaven damunt dels altres. Van muntar tot un joc gegant, amb un que deia, salta granota, mou gripau, totes aquestes coses. Doncs, la idea és això, construir els materials, construir les activitats. I això es pot fer perfectament en els tallers. Eh? Construir material, dissenyar activitats. I és molt important. Aquest és un altre exemple. Jo fins a quina hora tinc? Perquè em sembla que m'estic tirant... Sí. A quina hora s'acaba això? A 2:15, però... Ja, s'ha acabat! No, ja, acabàvem abans. 2:15 de què? Perquè hi havia tallers. Avui hi havia tallers. Tiro. Si teniu tomàquets ja sabeu com fer perfecte perquè em call. Vale. Això és un altre joc que hi ha al museu, es diu el joc dels gratacels. És molt senzill, aquest és el mòdul, eh? El mòdul és això. Hi ha aquests trossos de fusta d'altura diferents, hi ha un tauler amb uns numerets. Què són els numerets? Els numerets serveixen per dir quants edificis es veuen si miro en aquella direcció. Per exemple, aquí hi ha... Bé, el veiem després, la dinàmica. És molt senzill. Aquests són els edificis, no? El D, va, aquí se jugaria d'aquesta manera. El D és més alt que el C, que és més alt que el B, que és més alt que l'A. Comencem a col·locar-los. Quina penseu que serà la informació més fàcil d'utilitzar per col·locar aquest edifici? El 4. El 4, per què? Perquè va a l'entrada. Fantàstic.
aprofitem els quatre, doncs, posem el més petit, l'altre una miqueta més gran, més gran, més gran. Com tenim un altre quatre, aprofitem d'aquest quatre. A l'altra banda del quatre, què hi ha d'haver-hi? Hi ha d'haver-hi sempre un 1. D'acord? Hi ha un, què vol dir l'1? Que només veig un edifici. Quin edifici? El més alt. Hi ha d'altres d'uns? Allà dalt, no? Doncs aprofitem l'1. I l'últim 1 on anirà? Està obligat a anar aquí perquè és l'únic lloc on no repeteix. No hem dit que això és una mena de sudoku i els edificis no repeteixen d'altura en cap fila, en cap columna. D'acord? Ara, quina altra informació es pot aprofitar? Hi ha una columna que en falta un. Doncs, quin falta? El blau, no? Doncs, aquest és un moviment obligat. I a l'altra fila també, no? I ara? La diagonal no compta, no. No hi ha cap número a la diagonal, doncs no va. Ara què posaries? De quina informació aprofitem? Aquest 3 o aquest 2? O aquest 2? O aquest 2? El 3, què vol dir el 3? Que només puc posar el B i el C. I doncs, de conseqüència, el C i el B. Doncs això, aquesta és la manera, veieu que és un material senzillíssim que podeu fer amb el multilink, el podeu fer amb materials molt, molt pobres. Fent construir amb ells uns paral·lelepípeds amb cartolina, doblegant-lo, vull dir, molt senzill d'utilitzar. Ara, com es treballaria? Digue'm. No, no és fàcil. No, home, no han de ser... Amb el paper de magnífic, quina bona idea. Jo preferiria el de cuina, que és més llarg, que podem fer de seccions, saps? El de paper de mate ja tens el petit. El 2 i el petit. Ja tens el petit de l'hora. El maca va néixer com a museu, com a exposició permanent, al febrer de fa 2 anys. No, hem fet 3 anys. 2014, febrer de 2014. El 12 del 12 del 2012 van fer el MoMAT, el Museu de Matemàtiques a New York. Més o menys són contemporanis, no? I més o menys l'hem fet de la mateixa manera. A nosaltres, la Societat Catalana de Matemàtiques, ens ha donat 2.500 euros i al MoMAT li han donat 30 milions de dòlars. Hi havien recollit 20 només, però clar, Google li ha donat 2 milions així. Dic, mira, tirem 6 mesos més, pam, 30 milions de dòlars, més o menys, com nosaltres. Som amics, eh? Els caleidoscòpies hi hem venut, però això sí, s'ha de dir. Però els caleidoscòpies gegants hi hem venut. Ja n'hi ha un preu. Això no es diu. Massa barat. Massa barat. Tens raó, Jordi, massa barat. Som així de tondros. Sí. Vale. A escola, però, no es treballaria d'aquesta manera. Aquest és un exemple que l'activitat a escola ens construeix. Doncs, imagina't, tu li dones només això, 3x3. Si són petits, no cal que sigui 4x4, 3x3. I les peces que són d'altura diferent, i li diu, posa les peces com t'agradi. L'única cosa, no has de repetir en cap fil, en cap columna, el mateix color, la mateixa altura, no? Doncs, per exemple, podria aquesta ser una solució, i continuem així, no? I continuem així. Ara el tenim. Fixeu-vos, hi ha una cosa divertida. Una columna, una diagonal són totes C i l'altra diagonal són A, C, B. En els quadrats grecs llatins de l'Euler surt una cosa semblant. Això us dic perquè hi ha més matemàtica i més història al darrere d'aquests materials de què pot semblar una primera mirada. Jo, una de les coses que sempre penso, una de les frases que no he posat allà, però que m'acompanya sempre, és una frase del Woody Allen in Henry Hall, quan li diu, és que freqüentes persones massa intel·ligents, hauria de freqüentar més tontos. Vale, nosaltres al MACA no tenim aquest problema, som uns quants tontos allí presents, i això ajuda molt, a fer un producte intel·ligent. Doncs, ara què toca fer? Llegir-ho, no? En aquella columna, la primera columna, l'A és més petit que el B, és més petit que el C, i doncs llegeixen, se'n veu en 3, se'n veu en 2, se'n veu una, i així, no? Sí? Sembla bé, ho he fet bé.
Em puc equivocar, eh? Sí? Ara què faré? Ara s'ha de buidar-lo. Ja tinc un repte que he fet per un company que tinc al costat. He creat l'activitat, he creat el material. I això, us asseguro, dona un nivell d'aprenentatge molt més gran, més profund, que no fer servir només el material. Al museu això no es pot fer, sinó en un taller. Però vosaltres a classe sí que ho podeu fer. I després, un cop fet això, clar, ja no té misteris. Ho podeu fer el que us doni la gana, podeu anar... Eh? Cada nena en genera una, no? Cada nena en genera una, sí, sí. Tenim un any de temps. Eh? I després podeu, si els agrada aquesta cosa, podeu anar més enllà. Podeu fer graelles de 5x5, o podeu fer graelles on només poseu alguns dels números. I la resta que la posin. Això pot voler dir que hi hagi més d'una solució possible. Però no passa res, al contrari, serà un problema obert, si troben més d'una solució la discutiran, i el que volem no és que posin trossets de fusta damunt d'un tauler, el que volem és que posin idees dintre del cap, i la discussió ajuda perquè les idees vinguin dintre del cap. Va, el joc és la més formal d'investigació, l'ha dit l'Einstein, ens l'hem de creure. Aquest és un altre joc, aparentment, tonto. Això ho vaig trobar en un diari italià, un estiu. A l'estiu no saben què publicar, no hi ha notícies, ja en publiquen jocs. És el moment de comprar diaris. Doncs, hi havia aquest joc. Hi ha tres forats, un quadrat de rodó i l'altre d'un triangle, i peces. Aquestes peces tenen un valor, s'han de posar en el forat. Si el posen en el forat que té la mateixa forma de la peça, el valor de la peça dobla. Veieu que la quantitat de matemàtica que hi ha és ínfima. Multiplicar per 2 i sumar. Ara, li hem de posar un repte. Per exemple, aquest és el repte. En el quadrat les peces han de sumar 11, en el cercle 10 i en el triangle 20. Digue'm? No. Aquestes són les 7 peces i us asseguro que els valors no són casuals. Eh? Hi ha un parell de cosetes que tenen la seva gràcia. Vull dir, si voleu repetir aquest material canviant els números, aneu en compte perquè s'ha de tenir un parell de tensions que són interessants. Què fem? Per on comencem? Per on començaries? Digues el que estaves pensant. No, que estava dient que no acabava d'entendre el joc. El joc és, hem de fer aquest repte, veus? Hem de posar les 7 peces dintre... Va, us ajudo. Poso jo la primera. Va bé? Jo posaria això. El 5 dintre del triangle. Què val 10? Un quadrat. Eh? I ara què faries? El quadrat 1. El quadrat 1 on? El triangle. Sempre en el triangle? Per què? Perquè no hem de fer 11. 4, 5. No, el quadrat han de fer 20. 4, 5. No es pot repetir. El quadrat han de fer 11 i el cercle han de fer 10. Per què no? Doncs ja sé que el 8, per exemple, no podrà anar dintre del quadrat. Ah, no, són 5, 5. No? I el 6 tampoc, ni el 9 podrà anar dintre de la rodona. La rodona s'han de distribuir en les altres dues formes perquè si no, si doblen el valor, ja passo de 10. El 9 i el 1, on els posaries? A dintre del triangle. Ja tindríem 20, no? Vale. Vale. Per què no? 10 i 9 i 1, sí, serien 20, correcte. Vale. Però clar... Clar, hi ha més d'una solució. S'havia d'anar provant, eh? Us asseguro, al començament costa una miqueta, però és un dels materials on l'aprenentatge és més ràpid, perquè clar, de reptes en puc fer, tropecientos. I és brutal, el primer costa, i després, pa, en un moment ho fa. És un altre material. Jo he portat només materials que són fàcils de reproduir a classe. Eh? Tot això és un paper de diari plastificat, paper de full plastificat i retallat. Eh? Pot fer amb quatre perres.
si podeu fer alguna cosa utilitzant, per exemple, cartó amb pluma, cartolina una mica gruixuda, o una cosa que treballa molt bé, l'única cosa que fa un pudor horrorós, és l'espòntex. Aquelles esponges d'espòntex per la cuina tenen aquell gruix que és suficient que no sigui una cosa plana que dificulta la manipulació. Hands-on, però també hearts-on, han d'emocionar els materials. Si són difícils, si són paperassa i tot això, no motiven, no és suficient. Doncs, tenim una possibilitat? Vale, jo faria això, mireu. I ja som a 14, i ara? Al 6. Ja tenim 20. Potser va bé, potser va malament, eh? Encara no ho sabem. Vale, però el que sabem segur és que el 8 ha d'anar aquí. D'acord? I també sabem que el 9 haurà d'anar a l'altre. Doncs si aquí posem el 8, en falten 2. Què posaries? El 2 quadrat. Vale, jo també. Mira-te. Quina llàstima ara que l'altre havia de fer 11 i fa 10, perquè 9 i 1 són 10. No. Quin públic meravellós. No va controlar. Jo ho he fet diferent, ho he pensat diferent. Ah sí? Però et funciona? Segur? No, la solució és la mateixa, però ho he pensat diferent. Ah, la solució és la mateixa. No, aquest crec que només té una solució. Hi ha alguns que tenen més d'una solució. Vull dir que he sumat, un he sumat als altres i he mirat quins havia de dubte. Molt bé. Uau! Ja és l'estratègia aquella, eh? Heu sentit, no? Clar, és que estem amb el mestre... No, aquest no es coneix, aquest no es coneix. Jo t'ho dic, el vaig trobar en un diari, però fa uns anys, eh? I com fèiem amb la pura curset per gent de primària, per profes de primària, hem dit, hosti, aquest és prou senzill. Després t'hi poses a raonar i de senzill no té res. Vull dir, aquest, clar, treballar a classe amb els alumnes, faria com he fet amb l'altre. I diria, posa... Fabrica'n un. Calcula. Treu. Això és molt bo, aquesta idea de treu. Però és això, també és això que entens. No penseu que tot això... Això és veritat, assaig i error. Abans d'arribar a l'idea que el taller no és una classe i no és una exposició... Molt bé, nano. Vale, hem tardat com 5 anys per arribar-hi. Sí, som tontos, però no tan tontos, no penseu. És que aquestes coses s'han de provar i t'has de donar cop contra la paret. Has de veure el profe que ve al taller avorrit, l'alumne que et manda directament a fregir espàrrecs i doncs dius, hosti, he de canviar alguna cosa. Sí, sí. Però és que hi ha més en tot això. Preguntes. Quin és el valor mínim o el valor màxim que poden sumar fent l'estratègia que ha fet el Jordi? Si poso les fitxes, omplo el forat de les fitxes, quin és el valor mínim? La suma, no? Que és 33. I hi haurà només, el màxim serà el doble, 66. Pregunta, hi ha una sola solució pel 33 o pel 66? Per al doble segur, per l'altre no. Doncs veig que hi ha reptes que tenen més d'una solució. Després, hi ha un repte, almenys un repte vàlid per tots els valors intermedis entre 33 i 66? Vull dir, hi ha una en què la suma sigui 34? Sí, cal posar l'1 en el quadrat, i en compte d'1 valdrà 2, i la suma total valdrà un de més. Correcte. I 65, i 66, i 67, sí, vull dir, i 35, 36, 37, vale. Hi ha reptes insolubles, puc posar allí 3 valors i veure que no hi ha cap solució? Hi ha un algoritme per respondre a aquestes preguntes sense haver d'estar-me 3 dies, juro, intentant resoldre tots els reptes? I la resposta és que no hi ha. I aquest és un problema en epicomplet. I la nova generació d'ordenadors està feta, amb tots els diners que hi posaran, per resoldre aquest problema.
Vull dir, tota la nova tecnologia per resoldre aquest, per què? Perquè si resolen un problema d'aquests, hauran trobat l'algoritme per resoldre'ls tots. I aquest encara es pot fer en temps humans, 3 dies, dius, et solto, sí, què vols fer? En compte de veure el partit a la televisió, m'hi he passat 3 dies mirant això. La meva dona fa 3 dies que va ser contenta, estava allà tot ficat, no tocava. Continuava cuinant, continuava rentant els plats, però deixava d'importunar. I deixava la televisió apagada 3 dies, va ser com una mena de paradís per ella. El triangle màgic, aquest sí que el coneixeu. Triangle màgic, però hi ha una manera fantàstica si voleu resoldre, si voleu passar-ho bé, passar d'una matèria escolàstica a un joc molt divertit, que és aquest d'organitzar la gran evasió. Per organitzar la gran evasió heu de posar una fitxa... Ops! Perdoneu. Heu de posar una fitxa aquí, una fitxa aquí, una fitxa aquí, després aquí al mig la que falten perquè sumin 9. Potser no es podrà fer exactament així, però clar. Després el que heu de fer és anar traient fitxes fent de manera que continuï sumant 9. Al 3 costats sumin 9. No m'he explicat, eh? No, sí, ja veig que sóc fatal. Imaginem, pensem en un moment, per exemple, que hi hagi... espera, perquè has de pensar, de comptar una miqueta... Bé, comencem abans per un triangle màgic i després juguem a l'altre joc. S'ha de col·locar els nombres de l'1 al 6 en aquells cercles, de manera que cada costat sumi 9. Sí? Funcionarà encara l'algoritme que has trobat per l'altre aquí o no? Ostres, si estàs provant! Clar que funciona, eh? Si vol veure... Ai, perdó! Si vol veure, t'agrada el doble... Vale, perdoneu, m'he passat. Pensava que hi havia una animació i és que no n'hi és. Vale, què podem fer? Idea. Això es pot fer, amb un full de paper i l'àpis, hi ha alguns que són molt bons alumnes, molt aplicats, i d'altres que mira. Què? Després porten la gent al museu, eh? Sí, vale, salto, vaig directament. No, 5 minuts, no, salto una cosa perquè us vull fer veure una experiència, que a mi em sembla important. Un filmat d'una experiència real, que trobo que és maca. Sí, sí, no, no, tens raó. És que m'enrotllo com una persiana. Vale, ho deixem obert, us ho penseu. És un bon material, perquè a més podeu canviar-lo i fer de manera que en compte de sumar... L'has fet, no? Vale. Només hi ha una solució possible. Podeu fer que en compte de 9 sumin 12, però també 10, però també 11. Només canviant la disposició dels nombres. I aquestes són les solucions, que les passo ràpida, pa. Si podeu fer triangle màgic més grans. Posar els números fins al 9. I doncs el mínim serà el 17, el màxim 23. Doncs podeu pensar si hi haurà també una solució pel 18, pel 19, pel 20, pel 21, pel 22. Si només és una solució, si n'hi ha més d'una, si n'hi ha alguna que no tenen cap solució. Hi ha bastantes sorpreses per això. Aquest és un altre... Un pas que és ràpid perquè si no, no arribarem a cap lloc i vull fer veure una altra cosa. Doncs fem així, sortim per aquí, anem a sota. Jo puc deixar, tot això no hi ha cap problema. Hi ha coses fetes amb el Tangram i tot això. Ara m'agradaria...
Ah, no, aquí no, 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 no em surt. Ah, a veure si per aquí. No, però això és una altra. Perdoneu. És una altra. Va, anem aquí. Ai. Ara, perdoneu. Paro. Doncs això perquè el que m'interessa també fer-vos veure què pot fer el museu per les escoles. Això era un curset de formació per profes de Consell. L'hem finalitzat a muntar una festa de les mates convidant els pares un divendres. I aquesta és la el filmat que van fer ells, no l'he fet jo. Té molts defectes, però també té molta gràcia. Perquè també van escollir una música preciosa. És una música d'un disc que es diu Back to Africa. I és una música de Bach feta per africans. Un disc que, si el trobeu, és fantàstic. Aquest és el polidron gegant, és un material que fem servir per nens petits. Els alumnes de 6è feien de monitors de l'exposició. Poden fer pollera o no. Penseu que tothom s'engega, com una... com un bistro. Hi ha gent que a vegades... Però fixeu-vos bé en aquesta nena, no sé si l'heu vista, fixeu-vos bé, fixeu-vos en aquesta nena. Va mirant, va mirant. Potser aquest material no és la cosa que més li ha agradat al món. Començar al matí, al pati, es va pujar un vendaval impressionant i vam haver de desmuntar-ho tot i tornar a muntar-lo a la tarda dintre de l'escola. Van venir 48 famílies, que va ser el nombre que no havien vist mai en la seva història d'escola. Ja veieu que els nens són molt... Les activitats són molt senzilles, aquestes són caixes amb uns números, tiren uns daus, li surt un valor i han de tirar pilota dintre de la caixa per arribar a aquest valor. Hi ha vegades activitats que són molt, molt senzilles, no cal que sigui exacte quina història. Veieu que tiren el dau, tiren el dau, li surt un valor, dos daus, sumen i després tiren pilota. La producció, el company allà al darrere, serà horroritzat del nivell de postproducció del filmat. Aquest és una mena de quadrat grec llatí, veieu, de quadrat màgic. Perdó, de quadrat màgic, no crec de tipus, perquè només hi ha una variable. Hi ha granotes i gripaus, hi ha coses així.
aquest és un joc del NIM, joc d'estratègia, torres de noi, veieu? Aquest joc que no hem pogut fer, els gratacels, veieu un nen gran que està explicant als altres les regles del joc, hi havia una nena de sisè, que segurament havia de repetir l'any, acabava d'arribar del Pakistan, els profes deien que aquesta nena no parlava res i no va callar un instant. Amb els nens petits es portava per aquí, per allà, no va callar un... Jo no sé en quin idioma li parlava, però juro que no va callar un moment. Fantàstic el tracte que tenia amb els nens petits aquesta nena. Una maduresa. Aquesta és la mateixa que abans no li agradava res, eh? Veieu que és la mateixa? Doncs sempre troben almenys una cosa que els agrada. I fins i tot molt. Triangles amb... El mateix que es pot fer amb el mecano es pot fer amb canyes i amb cordilla dins. Amb això, se'n paga. Experiències amb el tanga, va. Perquè el tio s'equivoca, la monitora no s'adona, l'altra em posa d'una manera que més o menys la cosa resulti i tira endavant, molt content, i es va fer a la mesa i diu, mira, l'he fet! Si aconsegueixo trobar la manera de parar-lo, pararé, però... Vale, deixeu-me només que... em despedeixi i ja està. Aquest és el mateix. Si no aquí ho tenim. Va. Només per despedir-me. A vegades tenim un públic complicat. Hi ha intel·ligència en aquest públic, hi ha molta d'intel·ligència, i a vegades tenim un problema per trobar el llenguatge important que ens pugui permetre comunicar amb ells, o almenys comunicar-li les coses que volem. Doncs no ens hem de desanimar i hem de continuar utilitzant els instruments que coneixem per intentar parlar amb ells. Havia posat un altre tros d'una pel·lícula que a nosaltres d'una altra generació ens ha agradat molt, que era Jonás, que tindrà 25 anys l'any 2000, una pel·lícula d'un director suís que es deia Alain Tanner, on hi ha una escola autogestionada, on el que fa el mestre és fer-li produir als nens el cant de les ballenes.
Doncs, si aprenem a tocar els nostres instruments d'una altra manera, les ballenes vindran i ballaran per nosaltres. Moltes gràcies.